Bueno, jo vaig a contar-vos una història que pot ser un cuento, o pot ser de veres, o no. Era una volta un xic jove, molt templat, que vivia en la serra soles. Li diem Pasqual. Era guàrdia forestal i vivia en la caseta del guàrdia. Però, clar, ell vivia soles. Això era l'any 1948. I tenia nòvia, una tal Concha. I li diu a Concha, mira, podíem casar-se. Es casem, se n'anem a la caseta i així no estem els dos soles. I Concha li fa, no, allí soles tu i jo? Ni pensar-ho. Sense llum, sense aigua, sense res. Sí, dona, anem sent que veuràs tu com ho passarem bé, allí soletes els dos. Que il·lusió els dos soles, enmig de la Serra Mariola, preciós. Total que un 24 de novembre de l'any 49 es casen. Els 4 diners que tenien es van comprar els mobles. Però, clar, no tenien diners per viatge de nòvios. I els pocs diners que es van donar en la boda es van comprar oli, farina, totes les coses necessàries per subsistir. I se'n van anar a la serra. Vosaltres sabeu els dos soletes no vensants, enmig de tots els animalets i enmig de Mariola, lo bé que s'ho passaven? Passa que al mes d'estar allí, clar, es van casar en novembre, va caure una neva que es va tapar la porta. Però ells, feliços del món, allí estaven de lo més bé. Al poc temps, Concha tenia unes agonies i estava més malalta, no tenia ganes de menjar, estava embarassada i sempre estava plena de desitjos. Un dia li diu a Pasqual, mira, jo em menjaria unes llonganisses, però clar, no n'hi ha. Allà va Pasqual en la bicicleta al poble a per llonganisses. Tornen les llonganisses i Concha li diu, ja no es vull. Com que no es vols? El desig ja me s'ha passat. Tu t'has de menjar llonganisses. Al final, Concha es menja llonganisses. I va passant el temps, tenien gallinetes, tenien pollastre, tenien 2 cabretes, un gosset, que li diuen Cati, una burreta, que era Pepica, i anava passant el temps. Un dia ve passar per allí la Guàrdia Civil, la parella, que sempre anava per allí fent la ronda. I entren, toquen a la porta, entren, i Concha es diu, què volen vostès? Diu, dormir. Diu, bueno, pues ahí està la pallissa, i us donen els llençols i es giten. No, nosaltres volem dormir en el llit. I Concha, que era valenta, li feia, no senyor, així només n'hi ha un llit i és el meu. I jo em giten al meu llit i vostès, si volen, és la pallissa, i si no, al carrer. I a la pallissa que van anar els guàrdies civils. A tot això, un dia es posa de part Concha, l'home se'n va al poble, a per la comare, per tot, i es posa un 12 de setembre, per la nit tronant i ploent, es posa de part d'estar allí i torna a la Guàrdia Civil. I fa, volem dormir. Diu, així estem de part. Diu, bueno, doncs anem sent que així n'hi ha tronat per dalt i per baix. Se'n van anar i van tindre una nena preciosa, i 4 quilos i mig. Preciosa, moreneta, molt bonica. Després la van tindre, la Concha es va recuperar, no va poder anar sa mare perquè s'havia trencat una cama i la pobreta estava soles.
Van fer el bateig i el bateig el van fer... Bueno, no vos havia dit que el mas estava en el Buscarró. Entonces van fer el bateig el van fer en la casa gran del Buscarró i la padrina de la nena va ser l'ama del Buscarró, doña Victoria Laporta Carbonell. I com no, a la nena li van posar Victoria, igual que a la padrina. Va passar el temps i un dia la nena estava berenant sentada en un escalonet i com jugava en les gallinetes i tot, el pollastre estava guipant-la i li se tira. On va Conxa, que escapa a córrer darrere el pollastre, corrents, però no agarra el pollastre. Amaga totes les gallines i el pollastre, i a l'endemà el pollastre estava en terra. Espatxurrat és el que de la suor que va agarrar. Tot això van fer-se majors i la nena, el primer viatge que va fer, va ser en burra, en la sària de la burra, que allí és on millor s'estava, on millor es dormia i on millor s'estava. Als 3 anyets se'n va vindre al poble. Mon pare ja no era, Pasqual ja no era guàrdia forestal, entonces era barber. I això ja dona per un altre cuento. Així que si vos ha agradat, és la meva vida.